Benvinguts al Teatre d'Artà i gràcies per donar suport a la cultura en aquest temps incerts. Per la vostra tranquil·litat i fent cas de les mesures vigents, les butaques han estat desinfectades abans de la funció. Recordeu que és obligatori l'ús de la mascareta durant tot el temps que estareu dins el teatre. Guardeu sempre la distància de seguretat interpersonal. Ocupeu la butaca que vos correspon i no vos canvieu en cap moment, ja que s'han distribuït respectant el distanciament necessari. Desconnecteu els telèfons mòbils i alarmes i gaudiu de l'actuació. Gràcies per la vostra col·laboració. Pot ser el que te proposis. Quan t'ocorres de veritat ho acabes d'aconseguir. Amb esforç no hi ha res impossible. Viure és lluitar pels teus somnis. Lluna Amer. No era una mala idea, vull pensar. El que passa és que les males idees mai solen aparèixer. Seria més fàcil saber on et duen. Si hi hagués algú com el Google Maps per les idees, un GPS d'opcions. Perquè tot està ple de portes i a vegades tenen pernes de no obrir-ne una. Encara que creus que saps el que trobaràs a l'altre costat. O pitjor encara, perquè t'han dit el que trobaràs a l'altre costat. T'empenys fins que l'aconsegueixes provar. Després te n'adones que no era el camí que cercaves, però ets allà, al mig d'un camí que en realitat no saps ni si és el teu. Així que a vegades t'entren ganes de tornar enrere. Està clar que és impossible, perquè una vegada que la creues, es torna a tancar. És per això que les males idees mai ho semblen, perquè no és més que una porta de cada 100, de cada 1000, de milions de portes més. Aquesta pareixia innocent, no era més que un viatge tot junt per celebrar alguna cosa. No sé si me'n recordaré de tot. Ha passat un any, segurament és per això que no me'n recordo que havien de celebrar. Qualsevol tonteria sense importància, no ho sé. A lo millor no celebraven res. A lo millor volíem estar el cap de setmana tots junts a una casa rural i això ens semblava una bona idea. No pareix. Encara que en aquest viatge no passa res mai. No sé que sigui una novel·la. La novel·la sempre ha de passar qualque cosa. Com el harama, que se reuneix un grup d'amics i al final un s'ofega. Però això no és normal. Lo normal és que no passi res mai. Mai. Per això me fot molt que diguin que tot duem una novel·la dintre. O una pel·lícula, ja veus, que li concebem en Tarantino i se'n fot de tot. Perquè la meva no va tenir per un curtmetratge. La meva vida és com la del dinosauri aquell, el de Monterroso, que sempre és. És igual si es portes cobri. El dinosauri sempre és. Immòbil, sense moure's ni un mil·límetre. A lo millor va ser això. A lo millor vàrem estar tots massa a prop, massa temps i massa a prop. A lo millor així era impossible fingir que no ens temíem, fer de que no ho veiem. Però seguia allà, com en el conte de Monterroso. Despertar per donar-nos compte que el dinosauri encara era allà. El puto dinosauri cobra de sempre. No sé si me'n recordaré de tot. Ha passat un any i a tots ens va aparèixer una bona idea. M'apareix. Encara que al final no va acabar sent. Han dit res? No. El llit de la finestra me l'han forjat, no? Encara res? Sí, hauríem d'esperar els altres per repartir llibres. Haguessin arribat d'hora, com aquest amb el quart de matí. Això m'és igual. Super, Teo! A més, a tu també mica d'aventura i de turisme abans de tornar a la teva mansió. No és cap menció. Bueno, comparat amb què? Perquè si ho comprem amb el pis que compartim amb Dani no ho vol jo, lo teu és el palau de Maria. Trist et sobres de quan el meu pare eren uns capitalistes agressius. Que poètic! Mogollon. Si voleu que vos digui la veritat, jo crec que me regalen el lloguer per poder que els entri una ocupa. De tot d'una, no volien. Quan els vaig demanar si no podíem mudar allà, em varen dir que no. Però llavors se van pensar millor. I ho varen veure clar. Entre una ocupa que no coneixia i una ocupa fill, s'estimaren més l'ocupa fill. Digue jo, entre tenir uns pares espectaculars i doblar tons... Hombre, jo amb aquest amb els pares espectaculars, Si qualque dia te canses de la vida que dues, avisa'm, fem un prou bé. Quina és la contrasenya? No n'hi ha. Què vols dir que no n'hi ha? Idò, que no n'hi ha. No me digueu que no, ui. No era aquesta la idea. Varen dir que volíem un punt de desconnexió. Però en sentit metafòric, Teo, no literal. Ja m'anireu jo que faig amb una reixeta de cobertura. A lo millor me'l vendrà bé tot. És que tornant a estar ignorant-ho? No, gràcies, jo prefereix sigui ser digital. Veus com hi ha cobertura? Una reixeta de cobertura. Qui sap els temps que haurà tardat aquest WhatsApp a travessar tot ciberespai. És en Dani, ben no na lluna. Arriben una mica tard perquè han trobat un bus. Carinyo, que aquí no hi ha wifi. Que igual t'agrada una mica un poc escriure una altra vegada. Aguantareu 2 dies per veure amb vos. Clar que sí. Ja, estàs segura? I de nit què era? S'avorra? També és de camí. No crec que estigui molt. Deu assetjar la seva entrada triomfal.
abans havia de firmar. Justament avui. I doncs sí, justament avui. No podia dir a la productora que esperassin en tornar d'un aniversari. La veritat és que no sé si ja era un aniversari. Ni tan sols estic molt segur que en Dani i en Lluna no hi fossin. A lo millor sí que hi era. I l'únic que va arribar tard va ser Miquel. A lo millor vàrem arribar tots tard i no ho sabíem. A lo millor per aquest motiu la setmana va acabar com acabar. Perquè vàrem arribar tard. Tia, el que fa tenir més bo. Perquè l'he triat abans. I jo ja part de jardiners, ja m'ha tocat la darrera vegada i quan no vaig ser paper que ens tocava per material de dalt. I si del Nadal sempre sol caure. Joder, sí que ets especial. Ja s'ha anat de tu per l'endrat. Ni és un duplex ni és un draig, és un apartament i està ple de garau. Vamos, que una espija per el Hester, no? I de res, si vols que diguen de copes, tu no vens. Pijo! Perraflauta! Quina és la contrasenya? No n'hi ha, no hi ha wifi. En sèrio? Vàrem dir que hauríem un fin de desconnexió. Sense fotos? Què és que va dir que hauria un fin de sense fotos? Va fer totes les fotos que vulgui. El que no les pot penjar. I qui vol fer fotos si no les pot penjar, mem? Molt desconnexió. A veure, ja el teniu. Aquest telèfon tan vell? Estava cansat. De que estaves cansat? De poder-te comunicar? De viure en el segle XXI, de que estaves cansat exactament. De renou. No estàu cansat d'estar content de totes hores i de contaró, com si fos una obligació. Si jo no vull ser feliç, què passa? Que pot ser que no vulguis ser feliç. A mi, que potser no vull ser feliç sempre. Potser tinc una merda de dia, m'ho vull enfonsar en poca i misèria. Però és impossible que sàpiga el que vull fer però no té tècnic de pensador. Com és possible si estic no sé quant de de WhatsApp i escoltar els àudios de gent fent monòlegs com si demà no existís. I riure per meme, i posar fites, veure les històries com si mestre que és tot sol, sempre amb aquest renou de focs. Un poc exagerant, no? O què? Dóna-li que un telèfon, te roba el teu temps. Que el rotllo vintage està genial, de veure, però potser el que te passa no té res a veure amb nosaltres. Potser el que te passa és que t'has de fer mirar altres coses i no t'agrada veure-les penjades. Coses que m'he de fer mirar. Coses, tot tenim coses a fer molt mirar. Deus ser que jo m'acosto bé fins que d'altres que estic bé. A mi els selfies se me nota que un bon dia, que són pocs. Un dia és un molt, que si mateix n'hi ha, i un dia i mitges, que són la majoria. Però la gent sempre deixa foto perfecta per cada dia, i això a mi no m'ajuda. No t'ho prenguis malament, de part no li va de tot el fa el que vol, la seva vida. Ui, és que per no tenir certes social pots sentir superiors, faig un pot de llullo, eh? Però no t'ho prengui malament, jo també t'he dit de bon rotllo. Sí, se nota. Ja veureu, quan arribi Níker i vegi que no hi ha wifi. Els teus seguidors t'han de vegades. I els seguidors? També. Però tu no t'acostes. No m'acosta, que tinc molt impulsiu quan soc activista. És una qüestió de perspectiva. Jo no vull fer invisible a ningú, és a tot, en sèrio. Si dic els seguidors, segur que no m'hauria corregit els seguidors, ni jo si els seguidors i no m'ha corregit tu amb els seguidors. Seria molt fàcil només canviar el llenguatge, un parell d'aplicacions, un parell de vocals i tots, perdó, i totes contentes. El llenguatge és important. Ja, però no basta. A vegades em fixar només en lo superficial i no veig més enllà. Això van segones. Si no li res. No, si ho deia per allà. Doncs Níker, arriben 2 horetes. Tens cobertura? Diu que encara és de productora. Deu tenir moltes pàgines aquest contracte. T'han dit res de tu? No, supos que no estaran gaire. Però me'l vas dir que pintava bé, no? I que els ha xerrat molt de tu. A tu no t'ho contarà perquè no li agrada fer-se l'important, però sí que ho ha fet. I ella la seva opinió compta molt, és explotar la sèrie. Aquest tio és I bo. tu com ho saps? A sobre que van fer l'any passat era l'únic que en tenien. Perquè vocalitzava. A veure, que tampoc era un paper tan difícil. Però si els de productors li van donar el paper de flotar serà per qualque cosa, no? Li han donat el paper de prota perquè té molt de seguidors. Igual ho peta. Quasi 300.000. Tant, 300.000. No fotis. I ara com li dius un influencer amb 300.000 seguidors que estarà tot el fin de tancat una casa sense cobertura. Però me deixem per número de followers. Sabies que ara també te demanen quan vas a fer un càsting? La primera vegada que ho vàrem fer vaig quedar amb una cara de beneïta, que això no és una qüestió d'esforç ni de currar, ni tan sols de sort. Això és el que som, una puta mercancia. En realitat, jo no vaig arribar tard. Tampoc anava tot sol. I tant, que em va demanar menys si podia passar cercant a Lluna. Per favor, me va dir. Amb aquesta corona que poso quan vol aconseguir qualque cosa. I jo de sempre dic que sí. Encara que no estava molt segur de fer aquell viatge. Però bé, aquell dia no m'hi podia negar. Era com si hagués de demanar perdó per tot el que m'estava passant. Escoltau, que me sap greu. Que en realitat m'haig intentat boicotejar, però que al final m'han donat paper. Soc de lo pitjor. He tingut sort. O fins i tot me l'he merescuda. Però me sap greu, en sèrio, no tornarà a passar.
Això era el que pensava. El que pensava des de feia molt de temps. Tota la vida demanant perdó, perquè classe normal està ben vist. Fins i tot se celebra. Així que no he pogut dir tant que no passaria a cercar la seva germana. Mira aquest, que s'ha cregut. Joder, acaba de firmar ja la d'estrella. Però tu has vist Níquer? Si ja no és el que era. Així que ell m'ho ha demanat i jo vaig dir que sí. Encara que era un poc raro passar per allà. Per l'hospital, dic. Tu esperes a fora que acabi la sessió i després venim. Vàrem entrar junts. Els altres havien arribat un poc abans, però tampoc molt. Ho sé, perquè encara no havíem decidit on dormiríem. Si és que dormiríem. Se suposa que aquest fin d'havien de passar de l'hòstia. Ara, clar, però és increïble. Però en aquell moment estem convençuts que havia estat la millor idea que havien tingut mai. Encara que no recordo molt bé el que celebraven. Ventura de la meva sèrie. El que sé és que no era cap aniversari, era una altra cosa. El més raro és que me'n recordo més de viatge en la lluna que del que va passar després. A lo millor és que tot el que va passar després havia passat molt abans que arribàssim. Te trobes millor? No, Frisant, però m'estàs tenint que faci falta. Estaran preocupats. Vol que els enviï un WhatsApp? No, després encara serà pitjor, se pensaran que ha tornat a passar qualque cosa. Escoltau, que al final arribarem un poc més tard. Res, des de la productora que s'han enrotllat fent presentacions i... Bé, que has de ser un estar i tot això. Ah, i no vols abogar tota, com els coneixem. No havies de fer això, Per què? donar-te la culpa. Ja ho sé. Estàs pensant que dir, no? No, estic... Només estic. Espero que m'entesquis millor quan actues. Actuant sí, però és que quan hi ha una càmera davant és diferent. Estàs pensant de què xerrar. M'has pillat. Ho fas molt? O a més quan vas a cercar gent del lloguer? Tranquil, el meu mode així. I de la conversa, pues tu mateix. Hi ha dues opcions. O xerrant de qualque cosa trivial, que tal tot, com dues estudis, quan de crèdit te queden per acabar el grau, o tu contes la meva vida i tu escoltes en plan sèrio. Quan temps fa acabar l'hospital, quan t'hi hauràs de deixar d'anar. La veritat és que les dues opcions són un poc pèssimes. Un pot, sí. Estàs segura que no n'hi ha d'altre? Entén tu d'altre. També poden xerrar, no ho sé, de coses que no tinguin res a veure amb nosaltres. Com que? Sèries, música, cine, qualsevol serveix, no? És fàcil xerrar d'això. La gent se pensa que necessitem la ficció per emocionar-nos o per viure unes altres vides. Però jo crec que necessitem per no dir el que pensar o el que de veres som. Sempre penses tant les coses. No te pareix bé? No, m'ofereix... complexa. Bon eufemisme. Sóc el rei, puc dir el més xungo del món de la manera més educada possible. I aquest don? Perquè si no, sempre pas pena semblar un xulo. Un prepotent. O pitjor, un puto niñato. Quan destaques en qualque cosa, millor que cerquis la manera de demanar perdó. Així te disculpes per endavant. Recordes la primera vegada que vas pensar això? Jo sé. Record perfectament la primera vegada que vaig voler ser invisible. Que ningú me ves. T'ho imagines? Hombre, estaria bé que només mos poguéssim veure quan nosaltres les deixàssim. Ja, però això no va així. La gent te veu quan vol. I com vol. Això crec que és pitjor. No te veuen com ets, te veuen com s'inventen que ets. La primera vegada que vaig voler ser invisible tenia 6 o 7 anys. Li hauria de demanar a ma mare, encara que no crec que se'n recordi. A l'escola m'ho van demanar que dibuixéssim una casa. Una casa, ja saps. I tothom va dibuixar la casa. Un triangle com a terrat, dos quadrats per les finestres, un rectangle per la porta. Fins i tot hi va haver gent que va fer un camí que no duia cap banda i una xemeneia que treia fum redonat i perfecte. Jo no. Jo vaig fer un cercle. El vaig fer un compàs perquè fos perfecte. I li vaig fer finestres, moltes finestres, perquè tingués molt de llum. I a dins d'altres, arbres de tot color, roses, liles, blaus. Quan la mestra va veure el meu dibuix, m'ha demanat que el repetís. Això no és una casa, Lluna. Mira que bé que ho han fet els teus companys. Després van avisar els meus pares. La Lluna té alguna cosa que... Ho han dit de tantes maneres aquests anys. Hi ha alguna cosa en la Lluna que... Ma mare va plorar un poc aquest dia. Mon pare no. Mon pare va mirar la meva germana, que només tenia 3 anys i no crec que s'enterés de gaire cosa, i li va dir: espero que tu mos hagis sortit normal.
I ma mare va plorar un poc més fort. I jo? Jo m'he sentit culpable per no saber dibuixar una cara. Ja hauríem de partir. Són molts els motius pels quals no és una gran idea el viatge. Per les mogudes que havia tingut en hora. Perquè no tenia ganes de trobar martiques. Perquè me feien pares de ser ninades de Nissan. Perquè la nostra desconnexió no demorava gaire en el César. Però el que volia que passés en Olivia. Per lo que m'havia passat amb el meu jefe. Perquè encara no els volia contar el que m'estava passant. Pintava malament. Sí, hauria pogut ser pitjor. Hauríem pogut jugar a verdad o reto, per exemple. O pitjor encara, el de jo mai mai. Com a les pel·lícules, que tothom diu un secret i foto. Aquí no hi havia secrets, hi havia silenci. I és molt diferent no voler dir res o no voler xerrar de qualque cosa. Vist lo vist, nosaltres som especialistes en lo segon. Qui va triar aquesta casa? Ei, No estic triant res. No podies canviar. No hi tenen meus pares, També. però quasi sempre està buida. Joder, que molt bé. Llàstima que no hagi triat qualque cosa. No, millor que anés a Caprio, així que no cobrem com en Jarama. Com? Una novel·la. La mare de llegir batxiller. No vols sort? Notes de batxiller de menjar sus coses, ves? En castellà. Si s'entén? No val. Quantes vegades et dic últimes la paraula selectivitat, vau, o el que digui Ginard? És millor. Hi ha coses que no canvien. A veure que tampoc feia tant, que ho feu. Perquè te molesta tant, És que que te recorden que ets més jove. me molesta perquè ni tan sol m'ho deixen ser, saps? Ja saps el que faràs? Sí, En sèrio? ho tenc claríssim. Primer intentaré sobreviure en el batxiller, després a selectivitat, i després, pues no ho sé. Faré un grau que se nota m'arribi total, no tinc ni idea del que vull ser, així que qualsevol cosa me va bé. M'estim més no saber on me frustraré perquè me faltin unes dècimes. No puedo fer el que realment voldria. és pràctic. I trist. És que... No tenia objectiu. Perdona, i qui diu que no tinc objectius? El que passa és que no tinc ganes de posar-me límits ni etiquetes, vale? No se tracta d'etiquetar res, se tracta de saber per què lluites, cap a on vas. Clar, perquè així com així tens un cop de sort i ho saps tot, no, Ha Arbara? dit això. Gràcies. Jo no crec mai sense sort. Jo en tenc molta, tio, que si no contendria els amics que tens. Imbècil! Marginal. Jo sol de mi mental per justificar mos com me'l va bé. Per això serveix la sort, per conforme mos. Així estem més tranquil·lets. Tu sempre tan optimista. Ni optimista, ni pessimista, ni hostis. Ara ja dic molt. Se sol les coses forts. Una mentida com una casa. El xiste de seguretat, els orígens, els contactes, sobretot els contactes. Perquè ja te pots esforçar i tenir tota la sort del món, que si esteu lloc de sortida està empenyat, tens un problema. Ja te pots esforçar, ha tirat d'entrada, que no te servirà de res. Els cuentos de l'esforç que m'han contat només te serveix perquè et sentis culpable. Pues jo pas d'abandonar la partida, perquè guanyen ells. És que jo no he dit que abandoni res, el que dic és que si volen guanyar han de canviar les regles. Si aquests santes seves seguirem fent voltes a roda com si fossin putos hunters. Vol dir que tu ho saps? És que... Pues això, tia, els objectius i aquestes coses. No saps realment el que vols ser. Nen, jo ho entenc. Val, doncs no entenc per què ho hauria de saber jo. No tinc dret a esperar un poc. És com quan te diuen que has de triar entre ciències i lletres. I tu dius que sí. Però no en tens ni puta idea. Perquè quan te fan triar no tens més que 14 o 15 anys. L'únic que saps és que t'acabes de biologia, si te moles de literatura, o si te fa ganes de portar-se l'estat. Que aventures i cursar a Toni o saps saber conèixer. Això també pot ser. Però al final, com a premi, te demanen que treguis un número si vols anar a la universitat.
Perdona, si pot pagar la universitat. Això és un altre. Vale, sí, però abans t'ampolles cremuix de punts per vomitar-los en 3 dies. I espero que treguin el teu número del bombo. Un número amb mogollon de dècimes, perquè si no, quedes de fora. Amb una loteria, però en plan xungo. Joder, tio, només t'intentava dir que t'aniria bé, pensava en un futur, tenia un plans. I per què hem de pensar en una cosa que no existeix? Vas en sèrio, m'ho feia mal de cap. Vaig a cercar una mica de cobertura davall d'un arbre d'aquest puto lloc que m'ho du i te cridaré en César. Quan si fos es passa la tonteria, tornaré. Plans, el dius en sèrio? Sí, plans. Un plan A que vol fer de veres i un plan B per si això no funciona. I el deien, així tot s'abecedaris. Perquè ningú te pot dir que cap plan tenia bé. Això sí, t'obligaran a fer-los. Com mos han exigit sempre. Perquè són la generació més preparada. La més informada. La que ho ha tingut tot. La generació de les expectatives. Res de res, que no hi ha manera, tio. Els que basten veure els nostres noms. Què passa ara amb el nostre nom? Tots hi passen els nostres noms, Olivia. Sí, que passa amb el nostre nom. Nora, Lluna, Aitana, Víctor Un Hugo. moment, com que Víctor Hugo. Sí, por miserables. La peli. Com ha de ser la pel·lícula, la novel·la, Aitana, la novel·la. Tu literatura no va molt sobrada, no? Els conts i de cots s'haguessin esgotat tatuants, les anyes, les Eva. En el moment que trien el nom ja mos diuen, seràs especial. Tot és especial, així, en pla condena, perquè t'han posat un d'aquest nom per qualque cosa. I vinga, ja pot començar a ser caró. I te posen un nom, des que d'una història etimològica incorporada, per recordar-t'ho sempre. Però què passa si no hi pon res? O pitjor encara, si no t'importa arribar a ser res. Perquè potser tu no t'interesses el puto amo. Potser tu només vols ser persona. Però clar, no t'han posat un d'aquest nom perquè no triomfin. Nosaltres no tenim nom, nosaltres som una puta ficció. I doncs, el que passa amb l'Aitana, que no tenia ni puta idea de què vol fer en la seva vida, té un nom. Oh, podeu deixar de xerrar d'això com si no hi fos, gràcies. No simplifiquis, Oli, no hi només això. Vale, sabeu que no se pot, macho. Ah, no. I tu? Jo de moment encara estic a Demolova. Tenc un dubte. Quin? En quin moment se suposa que has de pensar en el plan B? Com que quin moment? Que quan ja no serveix el plan A? Bueno, pues, quan fracassa. I això quan passa sona una alarma o qualque cosa? Ara en Dani té raó. Està que queda. Que no, en sèrio, imagina que vols ser escriptora. Ara també vols ser escriptor, tu. Joder, que tot hem de cregut des d'aquests influencers. Que no, que és un exemple. Hi ha gent que ha escrit el seu primer llibre en els 60, I? que no en tenim ni idea de quin era el seu plan abans de ser escriptor. Potser van viure sense plan i els hi va anar de puta mare. No en tenc ni puta idea. L'únic que sé és que jo de moment encara estic de modo A. Per jo és important saber. Segons si no té res a veure amb direcció. És que si no tens objectius, en el final la coherència se romp. Com pots ser fidel a tu mateix si no saps on vols arribar? Ai, com et tens cap, tia! Si pots saber que te passa avui, Toni? No sap greu. Joder, no sap greu. A passar res. Ves que no m'esperat. Una altra vegada. Ja sortirà qualque cosa. Estàs sent 9 anys, tio. L'hospital poden pagar entre un horitzó mentre no te surti res. Hugo. A veure que està important, no? Ai, que no, però... Però no estaven encantats. Sí, no estaven. Però en contracte temporal. Els van a fa 6 i avui m'han despit de tots els fa 6 becaris a estrenar. M'he esperat a començar a roda de Bell-nou, amb uns altres canxes, i que les treguin perquè faci el seu any i xen de l'any. Amén. Sabeu què pens? Que en el futur hi haurà granges de becaris, o oficines gegants on s'acolliran treballadors qualificats en condicions absurdes. I ens replantaran el temps just necessari fins que acabem la feina. I després, una altra vegada s'hivernant-los. Per això ho ha de ser als principis, perquè a més serveixen per justificar tot. Ells ho van fer. Aquest és el gran discurs. Què ells ho van fer? Si cada s'han de reclutar bancs, autopistes, d'aeroports. Total, saben que només farem una mica nova per Twitter. Hashtag revolució, hashtag no mos conformem, hashtag estic tirat damunt el sofà per contra més que te cagues. O no, companys? Bé, companyes. El que va perdre nervis no va ser en Dani. Bé, sí, una mica sí que els va perdre. Però la dels bancs va ser cosa meva. És una de les meves frases preferides per quan he d'opinar d'alguna cosa. Així evit que continuï el debat. Sobretot, evit que no manin els meus pares. No m'agrada, ni que els anomenin ni els meus pares. Quan varen saber que anaven baldots, jo també els vaig agradar una mica més. Clar, fingien que no, perquè no és guai dir que mira el teu fill no t'hi reconeixes. O que li diguis que no se noti, que sigui discret. Mentre no se noti, Teo... Una nit els vaig sentir sense que se'n donessin compte. No haurien d'haver tingut un altre, amb un altre, no que haguessin tingut un net. No varen continuar xerrant, perquè ni tan sols quan estan completament tots sols són capaços de dir-se tot. No els sembla bé? Així que cada vegada que treuen el tema de bombers, té aquest tema de bancs, encara que no vengui a cuenta. Però aquest tic no va servir de res adelantant, perquè han començat amb el rotllo de les portes, dels camins, de les plantes, i se flipa d'aquí el dinosaure. Aquí és on va començar tot, amb el puto dinosaure.
Com? No vols tirar? No m'agrada el riu ni la mà. La veritat és que no m'agrada quan hi ha tanta aigua junta. Potser està beníssim. Només t'he dit que jo intento ser coherent. I aquest de què xerra? No pots ser molt coherent sense tenir ni idea de cap on vas. No ho sé, cos seu. No, si no arreglo el món, no ens n'haureu. És que necessites un final amb el teu principi. No t'ha dit res, no? Com ha de dir? Res. S'ha rebotat, com que no li he pogut agafar el telèfon abans s'ha rebotat, és que estic segura, tio. Des de fa anys aquest principi només serveixen per justificar-se, per rescatar bancs en lloc de persones. Com ho saps? De totes maneres, no som nosaltres per donar consell de coherència, no? M'ha fet més, tia. Aquest fin de no pensa res d'això. Com ho saps? Si no M'ha deixat en visto. dinosauri gegant en el riu. Què? I què passa si t'ha deixat en visto? És un elefant. La gent diu que hi ha un elefant a l'habitació. No és un dinosauri ni tampoc està en el riu. Com que què passa? I do, lo del dinosauri, molt a més. I lo del riu. M'ha deixat en visto el meu nòvio. No ha contestat res, mira. Això sí que és un drama. Està connectat, eh? I? Pues que fa més de 10 minuts. Pues que no tenia revolta de remau. No flipis tant, en sèrio. Joder, s'ha rebotat. Com que m'ha anat a fer puta prehistòria, m'ha fet un cabrit de collons. És que n'estic segura, tio. Deixa'l fer, Tana, no pots estar controlant tot el temps. I l'altre és que no es controla el dinosauri aquest. Escolta, César, que saps que jo... No! Merda, tio. No hi havia riu. En Teo creu que sí perquè idealitzava una mica tot. És molt de locos a mocos, però allà no hi havia riu. Ni cobertura. I ells tot el temps amb el mateix sermó. No és normal que estigui tan pendent de Naitana, que miri les seves històries, que te demanin qui surts o en qui deixes de sortir. Jo vaig intentar fer bé, com sempre. Encara que de cada vegada més no tinc tan clar com se fa bé. No és normal que se fixin la darrera hora que t'has connectat. Ni que s'enfadi si estàs al llit i no contestes. La Nora i jo no mos hem tornat a veure. No és normal que te deixis manipular, que te controli, que t'espiï. En el principi, tot d'una quan hem arribat de viatge, ho vaig intentar arreglar. Però la Nora ja havia decidit jutjar-me. A la gent li va putíssima mare jutjar tothom. Mira, ell mateix, els hi costa més. Serà perquè si ho fan massa, fot molt. No és normal. No és normal. No és normal. No sé quantes vegades vaig sentir aquesta paraula aquest cap de setmana. Així que quan vaig tornar al paleolític, vaig començar a sortir amb altra gent. Una mica més jove, de la meva edat més a manco. Eren, bé, són la pandilla de la barriada. No estava malament, perquè era com si jo fos la mascota. Però quan els hi va entrar de la paranoia de lo normal, com si la meva vida digués qualque cosa normal, com si estar sempre pendent de la lluna fos molt normal. Ets la teva germana. Te necessito, i tant. Hauràs de ser tu la major. Se suposa que això sí que és normal. Però, clar, que estigui com estimi i se preocupi de jo no. Però que mon pare i ma mare no me deixin ni respirar per la culpa de la meva germana, això sí. A vegades prendem aquell cap de setmana, amb aquell viatge, i vaig a xerrar amb en Dani, que és un únic amb qui me seguia veient. Al final feren lo del bar. De moment perdent dos pes, però se suposa que d'aquí 2 anys la cosa anirà millor. Dic que ho he llegit a qualque banda. Jo no tinc temps. El pare dia viatjant, de promocions i gravant. I de la resta, no sé quasi res. Així que me puc pensar en aquell cap de setmana i ser per quin motiu una hora s'hagi aturat de xerrar amb mi. Que no sàpiga res dels altres, o que el nostre grup de WhatsApp només serveixi per felicitar-nos en els aniversaris. Però com més hi pens, més puc entendre que, en aquell viatge, que en teoria no va passar res, ho canviàs tot. Què fas aquí tota sola? Res, volia relaxar un poc. Joder, saps on han deixat les botelles? A la cuina, no? Quan dura boles les deixades en el cotxe. No, ja tampoc hi som. I aquells segueixen en la marató de Harry Potter. Sí. Guai. Tu t'imaginaves que en els 20 anys seguiríem fent el mateix que quan només en tenien 10? És que té el seu rotllo. Ja, bueno, fins que te n'adones que ja no tens 10 anys, eh? És que tenia 10 anys molava molt, i l'adult no mola tant. Adult et sent. Què? No ho sé. Vaig llegir l'altre dia, que tots som un poc adult et sents. Però nosaltres no érem millennials. Però igual ja no, que les etiquetes caduquen aviat. I doncs ja no sé si ho som, però a vegades penso que l'adult me ve gran. I què? Sí. M'han dit que no. Com? Que no. Però si els hi vaig xerrar molt bé de tu, i els hi va encantar el videobook i la prova. Els hi vaig dir que estaven 1000 vegades més preparada que jo, que eres un candidat ideal. Fins i tot que era més bona que jo. Em sap greu. Ja. Ara mateix t'ho diu un poc, saps? I no ho hauria de fer, perquè m'has volgut ajudar. Però supos que jo també sóc un poc Hermione, igual d'orgullosa. Hermione
ets l'única camarada de tota la sala, encara que s'enamora del tio equivocat. El que feim totes. Quina merda, Roger. Hermione s'enamora d'un tio que no curra tant com ella. Un tio que destaca perquè ho du la sang, perquè té talent. És que és un talent tan evident com la seva cicatriu. Jo sé que hauria d'estar contenta per tu. Però llavors es pensa que jo també hauria de tenir una cicatriu d'aquestes, no ho sé, qualque cosa que me digués que vaig per bon camí. Però això ningú t'ho diu. Dani tenia raó, saps? Ningú t'avisa de quan és el moment de despedir-te del plànol. Així que igual estic perdent el temps. Igual en el final sí que necessito un plan B. Si vull deixar de doblar camisetes d'ara. I el millor no va necessitar mai un plan B. Jo mai va haver de fer feina en el Zara. Te puc assegurar que si hagués hagut de fer feina en el Zara, el primer llibre de la saga se'n va. Potser la marató de Harry Potter són aposta. Per tornar a tenir 10 anys una altra vegada, malament només sigui una estona. Saps que el que dormim malament no era. Que te miren encara que això és el millor que te passarà. Que comencin amb el que ets la millor edat, que 20 anys no tornen. Perquè si això és el millor, no m'ho imaginava com us espera. Potser no pots perdre molt d'amics perquè han hagut d'anar a cercar-se la vida fora. O compartir habitacions ridícules amb pisos plens de gent. O endeutant els teus pares perquè puguin pagar el grau que estudis i després el puta màster que apareixen els altres ho regalen. I aguantar que te jutgin fora sobre com ets. O que pensis que ets un fracassat si no te conformes. Estudiar, fer feina, fer oposicions, casar-te, tenir fills, jubilar-te i morir-te. Potser no pot ser només això, Nora. Potser encara ha de venir. No ho trobes? Això és la versió roja, tipus el diari de Noa. Jo estic malament i ell me consola. Jo m'enfons i ell me dóna forces. Jo soc la dona dèbil i gelosa del seu èxit. I ell és el macho alfa, generós i que més m'ajuda. Però això no va passar així. A més, no m'ha agradat mai, ni Hermione no m'ha agradat mai. Que per cert, no s'enamora d'en Harry, sinó d'en Ron. Això sí que ho sé, a més no m'agrada. És que no sé per Harry Potter, ni Juego de Tronos, ni Star Wars, ni els Juegos del Hambre. I no em xerren de la merda aquesta del diari de Noa. No m'agrada el mainstream, punto. De lo que va passar, se pot dir que va ser un poc diferent. Estava segur que te cridarien. Els hi vaig xerrar molt bé de tu. I de llavors, ni així. Me sap greu. A vegades m'agradaria rebre una senyal, qualque cosa que me digués que vaig per bon camí. Però això ningú t'ho diu. T'ho puc dir jo, si vols. Deixa-ho fer, en sèrio. No te desanimis. Deixa-ho fer, en sèrio. No te desanimis. I què, però què fas? Però tu no estàs cansada de la premsa. De què et serres? No me diguis que no ho saps. Però si aquest any no has deixat de... No ho tornis a fer. Joder, quan te poses per un puto pico... No pots així perquè pas de fer coses que no vull fer. Vale, ok, Déu, que ara t'has de fer sofre. No me faig sopes, a ses ties no me faig allò potes, m'onopeneu, que és diferent. Molt bé, però en aquest discurs feminista el te pot guardar, que no l'he ja m'ha contat que tu vas ter No te confonguis, eh? Lo que m'ha passat en Olivia no té res a veure. No me confong, ets tu qui se confon. Confons amistat amb una encalentida i vols, clar, s'acaba espanyant tota, però no passa res, que ja som per això, perquè la culpa és meva. Total, som un tio, que se pot esperar d'un tio, Estava aquí, tota sola, tranquil·la, no em calentia ningú i molt manco tu. Mira, estic fart de no entendre el que vols, de fer que entenc quan no entenc res, de que me posis la boca perquè me la mengi i després diguis que no era el que volies, que m'ho invent. Pobre, és que ser un tiotero és duríssim, tots són pressions. És lo difícil que et sabrà si molestes o no, és lo difícil que et sabrà si qualcú vol qualque cosa amb tu o no. Sí, dificilíssim, i sap per què, i què sap per què? Perquè per saber primer has de mirar l'altra persona, en els ulls, sí que eren els ulls, així de fàcil. I malament sigui per un segon, deixar de ser un puta capunya narcisista o macho alfa, per saber un numerat de tenir una mica d'empatia, de sentit comú de ser persona. No els coneixia molt. La Nora me va dir que anàs, que mos ho passarien bé. La veritat és que en tenia ganes. Necessitava estar amb altra gent. Els meus pares sempre m'han dit que han de ser els meus companys. Estic cansada de sortir amb els fills dels seus amics. Estic cansada que triï el que he de fer. La dansa, la música, la natació sincronitzada... El meu pare m'ho va prohibir. Pots anar a cara de la reina Cèlia si vols, són tan agudes com tu. Li vaig dir que aniria a Cana Cèlia. El nom Cèlia és màgic. Quan el pronunciï m'ho deixen fer tot.
El que no sap el meu pare és que n'ara és que me passa ses pastis per aguantar per estudiar. I que n'ella passa que me va fer pillar-li de dobbers per pagar n'ara. Ni que jo estigui a punt de petar per culpa de l'estrès. Perquè en aquella casa tothom havia decidit convertir-me en la filla model, estudiant model i nina model. Jo estic en contra de la pena de mort, d'acord? Però és que se va inventar els juegos de beber l'hauria fusilat. No era el moment. Els juegos de beber maten més a mi que les bombes. Això és vera. Però en Dani s'hi va empernar. Estàs segur que era en Dani? Perquè jo juraria que Va l'ara començar per meter rotllo sempre, que si era divertit, que vagi a banda de penjats, que si sou tots un carcas. Carcas, els que se va inventar aquesta paraula també l'haurien de matar. Estàs una mica... Radical? Gore. Hauria pogut sortir bé, però cadascú venia amb el seu rotllo de casa, que si era divertit, que vagi a banda de penjats, que si sou tots un carcas. Carcas, els que se va inventar aquesta paraula també l'haurien de matar. Se suposa que l'amistat hauria d'estar per damunt d'això, que és un lloc on hi cap tot. Fins que no hi cap, en un moment que no hi cap i has de fer net i sa merda es pitja. Jo vaig avisar. Ho vaig preparar en el grup de WhatsApp. Emoticons somrient. No, molt d'emoticons somrient. I a baix, un cremull de corets. Quan he de parar corets, quan dic una cosa que m'agrada, sempre poso un cremull de corets. I a baix, què tal si vivim alcohol? Però res, ni cas. Jo no me'n sé cap. En sèrio, tio? És capaç d'aquest rotllo. No sé què hi veig de divertit a posar-vos pot i dir coses que no venen a cuento. I si fem un jo mai? Xungo, tio, jo mai no sap que va bé mai. De què xerrau? De jugar jo mai. Vull va, se marxa. No facis de maricón, venga. Ja hi som. Veus que no se pot dir Però és res? que no hi ha més paraules que aquesta. O no et facis feta, tio. És que ni tan sols és una frase, Dani. A lo millor jugar qualque cosa molt va bé, si mos relaxem un poc, no? Vinga, que sí, juguem a jo mai, que estic molt seriosa. Fem qualque cosa. Jugar jo mai. Ja me'n sento millor. Jo de menos perillos. I la cena més bona. Que no, en sèrio. Només has de menester un dado. I del... Doncs, si treus un 1, veus tu. Si treus un 2, veus de la dreta. Un 3, veus de l'esquerra. Un 4, veuen tots. I si traiem un 5, veus de la... Sí que té normes aquest joc. Que enorme, però ningú en fa cap. Jo també he jugat i no era així, Ah, no? No. Agafes els dados, tires. Si surt par, veus tu. I si surt impar, veus tu. Jo no pot ser. Perquè tu ho diguis. Així està més guai. Sí, però és que així veu tot on tot es O no se trata d'això. O veuria se tracta que fa un punt de cop, no un que m'ha dit directament. Vinga, que sí, que ja ho has que és així, tio. Ara ni una ratxeta. Qui comença, Oli? Cagada. Després direu que les vegades són plastes, com si vosaltres no fóssiu un pesat. Nosaltres. Veu, per què no veus? En sèrio que no t'agrada veure? Veu, va, vinga, no siguis avorrida. El dia que descobriu que podeu agafar un cego emocional sense trobar ni una gota d'alcohol, vos petarà puto cervell. Sí, com emocionant. No n'has agafat cap mai. No som massa com mentals, jo som més de cervesa, jo. I de res, com en jo. El jo mai m'ha fotut el pla de futur, la meva millor amiga. A qui li toca? En cada votació. A qui li toca? Com es podeu comentar Coi, tot? ja mai he tingut una enveja brutal d'un dels meus millors amics. Es juraria que aquest joc no és així. Com que no? Menys s'han dedicat molt més en general. Jo en tinc un en general. Vinga. Jo mai he amagat res realment important en els meus amics. He deixat la carrera. Com? No ho suport i tampoc el vull ser. I quan m'ho diu que ets a classe, a Bonet? A qualsevol lloc, sobretot en el metro. He arribat a fer la línia 6 sense un parell de vegades. Agafo un llibre i faig com si estigués estudiant, i així faig totes a volta. I per què no havies dit res? No ho sé, primer ho podia dir a casa, però és que cada vegada que ho intento esdevaig tan il·lusionat que si m'ho va molt bé tot, que si has de mirar com un compagín. Bon estudiant, independitzat, compartint pis, encara que estigui fins al colon de posar cafè latte i escriure noms que són de plàstic. I m'he donat compte que no estic bé, perquè cada vegada escric noms més raros. Sabeu que hi ha gent que diuen Calesi? Pues l'altre dia vaig posar un cappuccino d'Aenerys. Ara estic desitjant que aparegui la següent persona que li diguin Eleven. Hauria de xerrar. Si lo donen no dient los oteo. Lo pitjor és la pregunta que vendrà després, perquè fins i tot pot ser que el meu pare se ho certi. No ho sé. Vamos, imagineu-vos que se despedeixen de si abogat que s'havien il·lusionat sense drames. Va molt bé, i lo pitjor és la pregunta que vendrà després, perquè me demanaran què faré ara, perquè clar no ho pot tirar tot per la finestra si no tens un plan B. Puta merda de plan B, i és que jo no el tinc. Jo no vull ser profe com tu, Oli. Ni et toca Nenor i tu, Ike. Ni vull muntar un bar com tu, Dani. Ni heredaré un estudi d'arquitectura com tu, Teo. Fa 20 anys que me demanen que som especial. I l'únic que he descobert és que no som especial en res. I que ni tan sols som capaços d'escriure bé un nom en puta sessó de plàstic. Aquest estiu me'n vaig. Què? He cercat per fer pràctiques en un període estranger. A on? A Londres. Molt de temps. Un any. Si tot va bé 3, o millor més. I quan fes contradir-nos-ho? Quan tu has dit de fer altres per la línia 6. I l'estudi del teu pare? I d'això, del meu pare. Jo no m'hi veig.
Ja li has dit? Sí. Són uns cabrons, tots! Que ho sapigueu! No m'han donat els papers. Joder. Hòstia, tio, no sap greu. Estàs segura? No que bé això ara? Perquè si no m'haguessin fotut saber que potser no d'avui no m'hauria fet tant de mal. No siguis així. Per què xerrat? T'haguessis pogut callar. Malament fos per un parell de Ho mesos. havia de fer en hora! Per què? Per donar una lliça d'ètica a tots els altres. Això no és companyerisme, això és... Ja està, ja ha sortit el dinosauri! Però, com a la dona. Em vol xerrar, no? I jo vinga, anem a xerrar-ho. Jo mai he demanat una beca per anar a estudiar fora. Jo mai he tingut la nota més alta de tots els que demanaven aquesta beca. Jo mai he tingut aquesta beca, que era la meva oportunitat per sortir del país en el qual m'estic ofegant. I jo mai he perdut aquesta beca per culpa de que la meva millor amiga s'ha pensat que era a Rosa de Luxemburgo. Vine. Per? Que vinguis! Si després que està pirada són jo. Jo mai he discutit amb la meva millor amiga per no voler donar la cara per una altra companya. Veu, però que beguis! Jo mai m'he quedat tota sola denunciant un professor que abusa de les seves alumnes. I jo mai m'he sentit decepcionada per la meva millor amiga des que eren petites. Que sí. Ja només te vaig dir que ho deixessis fer. Va d'haver fort per un parell de mesos fins que aquell puta cabró ha firmat la beca. Sabies que les concedia ell. Clar, perquè una cosa així no és urgent. No passa res contigo a ti, que si vols altra beca, basta que li faci un favor. No t'ho va dir tu! Si t'ho hagués dit a tu hauria estat diferent. Per què? Perquè tu ets la meva millor amiga. Les dues són com una, Nora, fins que no entenguem això, les coses no canviaran, estarem dins la verda. Ara has aconseguit res? No! Elles van canviar gràcies a la protesta i la denúncia. Sé que no va venir. No hi vaig anar perquè estava cabrejada. Ells només el van canviar de lloc i jo mai quedat sense beca. I per tu pot ser que siguin les conseqüències, però per jo era el meu puta futur. I a més una sabuda molt dita que conya serveix una sabuda tots en terra en la batucalla. De veure estar parant seriós I això. no fer res? De què serveix no fer res? Vai! Jo te vaig decepcionar i tu m'has fot els plans. Estem en pau. No puc admetre els tios. No puc entendre les ties. No puc entendre el gay. No puc entendre el hetero. No puc entendre la meva parella. No puc entendre les meves amigues. No puc entendre els meus pares. No puc entendre jo. Ja tenia un joc de veure que era molt millor. Li hauria liat igual, però almenys mos hauríem divertit. No s'ha de fer res. Només tira't un dado. Si surt par, 2. Però si surt impar, te pot liar en un. Almenys si te lies, pues te passes bé, no? Perquè és que liar-se sempre és bo, siguin qui sigui. Jo no sé si s'ha liat en qualsevol, però jo sé qui m'ha liat. Vols saber una cosa? He vengut en el cumple de la meva germana per estar amb tu. Puc passar? Sabies que passaria? Ja m'ho volia dormir. Volia que passés. No m'ho crec. Com és que no m'has dit res? Som amics, no? No m'agrada xerrar d'això. No t'ajuro. Tu tampoc m'havies dit que te'n volies anar. Tothom espera que li pugui dir un per què. Una gran història, però no en tenc cap. Si aquest aquí, hauria de feina d'estudi amb mon pare. Només si em vaig tancar el col·lecció a trobar feina per la meva titulació, que no la paguin una misèria. Així que tu també abandones el barco. No me'n donen, ens treuen. No és el mateix. No sé què estàs fent. Fins no m'ho puc controlar, però de moment m'obre. I tu? No pots seguir tancat a meta tota la vida. És divertit i és molt econòmic. No saps la quantitat de lectura traçada que he llegit tots aquests anys. No hi ha un gran drama que ho expliqui. O a lo millor sí, no ho sé. Però no t'esperes una història de maltracte, ni de burros. Això està ben al cine. En el cine hi ha d'haver una història que expliqui perquè la protagonista se fa talls en les cames o en els braços. Però és que simplement ho fas. Ja està. No sabia que ens haguéssim separat tant. Són etapes. És en fora dels amics, no és una etapa. Hugo, és una decisió. Necessita espai, ja està. Quan ho feia sentia... no ho sé. Sentia control. La meva pell era una cosa que podia controlar. No de més. Estressa un pot, saps? Estressa està amb vosaltres. I en donen en compte que és l'únic que no sap el que vol. Perquè a vosaltres vos preocupa si ho aconseguireu o no. Però ja me preocupa que no sé ni què vull aconseguir. I és mentida que no tinguis una història, Lluna. Sí que la tens. Només has de trobar el fil i t'ha de res. Ja, però me fa por t'ha de res. I deixar de ser jo mateixa. És que ets fràgil també són jo. M'ho veig resatsat amb el rotllo emprenedor de Noli, en la popularitat de Níquel, en les ganes de lluitar en Nora, en la teva manera d'afrontar-ho tot, de no amagar-te mai. Hauria de saber, vull pensar. Hauria de saber pensar que els meus amics sou així especials. Però això només m'ajuda a veure-me més petit, més insignificant, més gris. Jo normal que has vengut. Si no hagués vengut, tot hauria estat igual. Si no haguessis vengut, no hauríem dormit juntes avui. No hauria canviat res. No hauria estat tan bé. Que jo hi sigui o no, no canvia res. Mai canvia res. Espero que no s'arrisco res. No.
Saps per què no m'ha mai, Hugo? Mira, No. On? En el riu? De veres que no ho saps. Però si quin és el riu? No m'ha de res, perquè ja m'he amagat massa temps. Quan de conèixer-te, bé, de conèixer-nos. M'hauria agradat anar a secundari, i no vol esperar a batxiller, per trobar gent que no feia ni sentir ni vergonya, ni por. Vosaltres, com vareu anar de viatge quart? A Roma. I va estar bé. Bé, hauria estat igual, haguéssim pogut anar a Roma aquí, haguéssim fet el mateix. En la nit no dormien de tota la nit, anant d'habitació en habitació, i després de dia fent voltes morts de sang com si fossin zombis. Però bé, sí, va estar bé. Jo no vaig anar de viatges. Vamos, que no és un drama. El manco no és un drama comparat a tots els drames que passen al món. És un petit drama, que no sabeu. Però tot el real que te fot la vida, no sabeu. Quan vaig sortir de l'armari, esperava que passés qualque cosa. Que algú que maricones d'aquí, o que m'insultassin en el pati. Però no, el meu col·legi era bo, de pijos, però molt conscienciat. Molt compromès en la diversitat i tot això. Així que no m'insultaven. Se limitaven a no tocar-me, a anar a fer vina de vestuari per no us dutxar amb el marica. Supos que és per això no fa tanta ràbia aquesta paraula. Per això, i perquè la primera vegada que m'ho varen dir, no sabia què volia dir. Devia tenir 5 o 6 anys, no ho sé. Quan m'ho varen dir, vaig pensar que tenia alguna cosa dolenta. Un petit infern. Fins que va arribar el viatge de quart. Les habitacions eren de 2, i m'hi de triar companys per dormir. Nins en nins i nines en nines. Tots els companys m'han dit que no volien dormir jo, un a un. I el cap d'estudis, que era un carca, m'ha prohibit que dormís amb una nina. Encara que li he demanat la meva tutora, encara que hi hagués més profes que me donassin la raó. Així que vaig amenaçar d'anar al consell escolar. El consell escolar estava molt compromès en la diversitat. I parlàvem amb una banderetera d'arcoiris per tot arreu. També varen dir que no, res d'habitacions mixtes. Així que no hi vaig anar. I va ser com vaig canviar de centre. Els meus pares s'ho van agafar molt malament. A lo bé que els he dinat ells en aquell centre. Amb tot el que han fet per integrar-te, m'ha dit el meu pare resignat. I llavors, el primer, que vaig conèixer, és típic que no s'hauria costat un altre centre amb ell. L'any d'això, van haver demanat de punts, van xerrar, van canviar còmics, i sèries, i pel·lícules, i no te poses nerviós quan te dic que m'agrades tant tu. Jo no sé com se diu això, Hugo, però estic segur que, sense tu, tot seria diferent, tant com que jo, ara mateix, no seria aquí. Abans del viatge tampoc el coneixia molt. A més, no ho aniré sempre que compartim pis. Tampoc tenia previst que fossin els meus millors amics i res d'això. A poc m'ha anat passant. Però després del viatge vaig haver cercant el company de pis. Va ser com si en lloc d'anar a una casa rural haguéssim anat un casat embruixat. Un casat d'aquests que quan entres o surt mort o surt posseït. Quan van sortir no va cercar una beca com segons. Unes pràctiques. Bé, unes pràctiques. Les dones a la meva universitat, però les puc fer allà on jo vulgui. Potser una altra part, en les pràctiques i la interpretació, tindré més sort, perquè no crec que de moment abandoni. Abandonaré en els 30 o en els 40, no ho sé. He pensat en posar-me una meta, per exemple. Si en els 40 no he guanyat un Goya, ho deixo. La veritat és que quan la nona me contava de la seva vida he xerrat tan aviat que no m'entén de res. A més, perquè se'n mente tot i no me fa massa cas. Molt bé, Dani. No va tornar a casa dels seus pares. Va dir que volia pensar. Necessitem per pensar, ja saps. I els teus pares? Ells també necessiten temps, però no ho han fet tan malament. No t'han renyat ni t'han menjat l'orella. Molt pitjor, m'han dit que ho entenen. Quina putada, no? I doncs, si no fàcil que hauria estat en el lot de culpa. Bé, me pot anar a la comunió si vols. No és el mateix. Bé, a veure. Potser els vaig jutjar abans d'hora. No esperava molta cosa d'ells i no ho han fet tan malament. Almenys ho intenten. Així que ara me toca jo saber què vull fer i què em faig de la meva vida. Rosa, però et preguntes sense importància. Tu, després existes. La millor la teva, és la filosofia, Hugo. En tens 21. Amb 21 anys, com vol que sabi el que vull? I més tard ja no? Com vol que comenci la meva vida de borsa en els 50? I per què no? Sempre t'he tenido de començar a 29. Molt bé, Dani. El següent que setmana va ser teu. Encara que estiguin fora mos escrivim molt.
Sembla que li va bé a Londres. Va de putíssima mare. I d'això, que li va beníssim a Londres. He tingut molta sort en la feina, amb la gent, els companys. La gent així en general? No ho sé. Quan llegeixo lo d'en Teo no me sona molt a Teo. I tu com estàs, marginat? Capullo. Quan m'escriu ja sí que me sona més a Teo. Així que igual me diu mentides i allà on fa feina no és tan guai com me diu. La veritat és que jo també som un poc exagerat. Diré que et va un èxit, però que jo m'he forrat. I quan te'n diu que estirem a tenir beneficis? I això és el que jo vull que passi. Mar, sóc d'escola del meu col·lega. No sé si és això el que volia quan somiaven rebentar el sistema. Muntar un negoci amb dobbers que no són meus i contractar un cambrer amb un salari mínim. Els que no li poden pagar més. Fins que no tinguem un pau més no podem. No, podemos. Sí, no podemos pagar més. Era això seguint en la merda. I quan tens aigua en escola t'estrellen tant que no hi ha manera de fer res. Qui ho diria? El nostre perroflau t'ha convertit en un capitalista agressiu. Quin maricón. Ets un venut. Vinga, cuida't. I segurament si ens en veurem més. Que no en Lluna i no Lídia ja han vengut. Si m'haguessin demanat en quin de tots aquests pijos hagués acabat muntant un negoci mai hauria dit que seria el níquel. Lo millor perquè fins que vam fer aquell viatge no el coneixia bé. O pitjor encara, fins que vam fer aquell viatge m'apareixia conèixer-lo massa bé. Que t'ho dic en sèrio. Tu saps què costa això? Nen, que vol que t'ho firin alta. Que va, tio? I que és una inversió molt de tot famós, tenen el seu local de copes. Que no, tio, que tu ja serem socis. Vinga, ja pot, dos i tu la feina. A mi sembla que no rotllo neoliberal xungo. Digue-li com vulguis. Però si estàs pensant, que bona idea. I per què? Com que per què? Sí, per què? Tampoc són tan amics, eh? I de lo millor per això, perquè comença l'hora que tenim més que ho són. Tu ets pessimista, gafe, inoportú. Joder, tio, que t'han de l'esmorzar en pa, veí. Però no et veig un llit aquí que diu el que pensa. I jo mateix és el que necessito. Hi ha massa gent que me fa la pilota. Ah, vale, així que jo som ni el barman ni el teu president club de fase. I me vol contestar rotllo Pepito Grillo, no? M'agrada per nom de local. Pepito Grillo. Ets el rotllo. A tu què t'has pres? Pepito Grillo pot ser nom d'un parc de jocs infantils, però no per un ball de copes. I d'on n'inventava un altre. El dinosauri. Carinyo, estàs bé? És que trobo raro que no... Carinyo, Bonet, no t'imagines... Coño. Carinyo, t'enyor molt perquè... Carinyo, no t'hauràs enfadat, no, César? Contesta qualque cosa, almenys. Bueno, he aixecat molt plet, no? Que va, no mos han colgat. Hem estat liats en la marató de Juego de Torno i després hem anat directament a Terrassa. L'aigua, vostè, boníssim. Hauríeu d'haver vengut. I tu? No tenia son. Vaig a dutxar-me. Vols un? No, no vol cafè. Me paga 1.000 per hora. Encara més? No necessita estimulants. Amb el cadut de la sèrie me basta. Quan comences el rodatge? D'aquí 2 setmanes. Què has d'en fer, Sar? No. Grup on? Vols un descompte per un spa? Te puc dir una cosa? Ui, això sona un poc malament, eh? Un pot, sí. No sé com ho diràs. Que te diré. Per lo que me diuen tots, però en César no és així. En César m'estima. No fa coses rares com inventar-se perfils falsos per espiar-me. Així que és tòxic. Però saber coses de la persona que estimes no. Són coses diferents, saps? I fet d'estar pendent del telèfon no és una manera de castigar-te. Men, que jo a vegades també ho faig, eh? És com cridar l'atenció, tipo, posar una llum de precaució, que estic aquí, que no t'adormis. Això és maltracte, i tant, i però és mentida que tu no ho vegis. I m'ho dius tu, després de lo que m'ha contat en hora? Que t'ha contat, no? No res. Mira, ha estat una confusió, ja està. Me pensava que m'enviava senyal, però no. Segur que el senyal només l'he veia jo. A lo millor no hauria d'aprendre a controlar els gestos. O tu aprens a controlar la polla, no? Saps què? Que venien so de pau. Però pas, si vol que se li posi d'entès, s'ha de manipuli i d'endavant. I si ho vol comprar amb un malentès per no sentir-te tan merda, i també ho fas. Me la bufa per cada dia. Digui el que digui, està clar que aquí ja són enemics. No, tio, no t'enfadis. A veure, ja has demanat perdó. Per un beso. Que no t'acosta res demanar-li perdó. Tu deixa que és gilipolles. Que és el meu nòvio, tio. Només ha estat un beso. M'estàs fent xantatge? No xantatge. És un pacte. Tu deixes aquest gilipolles de xerrar de nora. No, i li demanes perdó. I demà perdó. Anem al cafè? Sí? Ho feis tots aquí.
No ha pogut dormir ningú avui vespre. Segur que no. Ara tracto. Cafè. M'agradaria xerrar amb tu, després. Bon dia. Quin ambientillo, no? Insomni. Tots teniu insomni. Pobre, t'han despertat en el senyor. Com sou la realesa, en sèrio, quina pell més fina. Te contestaria, però encara tens 5 neurones dormides. Fins a les 11 no som persona. Ja està. Ja està. Te toca. Poden xerrar? Ara. Sí, ara. Noitana no va deixar en César. Níquer, no m'ha demanat perdó. Diu que el deixarà, però quan li diu que l'estima, ella hi torna. Ni tan sols m'ha dit que li sabia I greu. Noitana se'l creu, o se vol creure. I tornen junts fins que tornen a discutir. Llavors tot torna a començar de vell nou, en bucle. Quan xerra Noitana, sempre cap pensant en Lluna i jo. Estem juntes des del viatge, però a vegades m'obsessiona en fer-ho bé. És malaltís. Quan vàrem entrar en aquella casa érem unes persones, però quan vàrem sortir érem unes altres. Tem por que la Lluna i jo no acabi d'anar bé. En Olivia no va anar bé. Xerram, mos disculpam. Però de llavors ençà cada vegada que la veig, torno a pensar en tot allò a la universitat. M'ho estimam, Això no ha canviat. però no basta estimar-se. Estimar-se només pot aguantar l'amistat un temps. I a nosaltres ens falta el més important. La confiança. Ella no confia en jo i jo no confio en ella. Encara que m'ho estimam. Sabem que prest ja no mos tornem a veure. Heu passat totes les fotos. Estan en el grup. I d'on falten, les de riu no hi són. No pot ser, la vaig enviar jo. És que em volia penjar un parell. Un parell? Sí, per? No per res. Per les normes. Quines normes. Són, No tant. són 3 i són molt útils. Malament tanteu sobre en són bé. No, m'ho prenc molt en sèrio. Els 3 manaments d'Instagram, vés a saber. No pengis més d'una foto al dia. No pengis mai una foto que no sortís bé o que els teus amics pensin que no surts bé. I sobretot, cuida molt del teu fill. D'esteu què? Joder, sou un capullos, eh? Quedareu fora igual al limbo dels meus seguidors. A més, això ni que li ha funcionat molt bé, les tres normes. Bueno, això i perquè se lleva la camiseta, que igual també funciona. També. És divertit, saps? Divertit. Sí, hauria pensat en el que havíeu dit si jo hagués fet aquest comentari. Fico que t'hagués semblat sexista. Era una broma, saps? Què passa? Ja no se te poden fer bromes, pensar que ets una estrella o que... Que sí que pots, jo no faig contra qual límits de sumó. Hauríem de partir els lots, encara me'n queden un parell d'hores de camí. Podrien tornar. Aquí? Que t'has fumat, tia? No està tan malament. Arribes a noi, la casa massa petita, la zona està deserta, no torni loco. Bé, i dai perdono, i dai un altre puesto, pel meu cumple, l'estiu que ve. Vés a saber allà on serem els propers tios. Això és igual, poden venir de Montsegó. Clar. I em falta una. Que no, que les vaig enviar totes. Em falta una, no me n'han fet una tots junts. A veure. I la voleu? Vinga, no siguis rara. No són rares, que ja aquestes fotos en fan happy flowers no m'agraden massa. Vinga, que un segon. Sí, vinga, en fem una i així quan tornen, pues les comparà. Va, això sí que no m'agrada. Qui es vol fent selfies? Va, jo la faig. No hi va haver segona foto, el manco com aquesta, així que quan la mir me poso trista. A lo dolent de les fotos. Les feim per recordar el que vivim, però només serveixen per recordar el que perdem. A vegades dubto si ja hi havia un riu o no. O si era un llac. Nedant no tenc cap foto. A lo millor aquesta part no hi va ser. O sí, però no emplearem els mòbils, perquè quan érem allà érem feliços de veres. Al final no va ser com aquella novel·la. Ningú se va negar. O sí, a lo millor ens vàrem negar tots. A lo millor era la mà al lloc d'un riure que ens esperava darrere aquella porta. M'agradaria tenir un record millor. Saber per què aquell viatge ens va marcar tant. Però és impossible. Això és lo dolent de les portes. M'apareix. Que les més importants, quan les creues, no saps què són.